tarda. Avui estem aquí amb l'Andreu, que va deixar enrere la seva vida criminal i ens explicarà una mica la seva experiència. Bona tarda, Andreu. Bona tarda. Ens pots explicar una mica la teva experiència? Sí, mira, tot va començar quan vaig començar a perdre cabell i llavors a mi em feia molta vergonya assumir que era calb i no volia que se sapigués. I aleshores què vas fer? Doncs em vaig comprar una jaqueta bomber, unes botes Sherman i em vaig començar a juntar amb caprapats. Molt bé, i t'agrada la violència i el vandalisme? Què va, gens ni mica. Si fins i tot dibuixar esvàstiques se'm donava fatal. Vaig estar 10 anys dibuixant esvàstiques, 10! I encara avui en dia no en sé fer. I també et volia demanar això, el tema del racisme què? Doncs fatal, molt malament, perquè no en joc gens. Fins i tot m'agraden els futbolistes africans, com el Lamine Yamal o el Nico Williams. Clar. I els teus companys no en sospitaven res? A veure, al principi no, però clar, cada vegada que em deien anar-la a liar, els hi posava excuses. Que anem a pagar uns moros, que anem a cremar uns cotxes, que anem a robar estelades dels balcons. Clar, jo no, és que no puc perquè estic cansat, perquè em fa mal al cap, perquè em van de venir a arreglar el router. Clar, doncs al final em van enxampar. Clar. I com et senties? Doncs fatal, sí, és que jo això no m'agradava. A veure, jo no era cap rapat per gust, si a mi no m'agradava tot això, però què podia fer si era calb? Clar. I llavors, ara que ja diguéssim que s'ha desvelat tot el pastís, què faràs a partir d'ara? A veure, jo l'únic que vull és que, clar, té una nova oportunitat, ser una persona normal. Sí, els caprapats em tilden de mentider, els calbs de renegat, la gent em tilda d'idiota. A veure, jo l'únic que vull és una oportunitat, res més. Sí. Moltes gràcies, Andreu, per compartir aquesta història amb nosaltres, amb tot el món. I la setmana que ve tindrem aquí a la dona més pessimista de tot el món. No us ho perdeu. Sketches.